El sol dona energia al nostre medi. És el motor del cicle de l'aigua. Genera el vent, les marees, dona vida als boscos, als conreus, als animals. Tot un patrimoni natural exuberant del qual podem gaudir cada dia. De forma natural, utilitzem i transformem constantment elements i forces de la naturalesa. L'aigua, els aliments, són recursos naturals que esdevenen fonts de matèries primeres i d'energia, indispensables per al nostre desenvolupament i benestar. El nostre consum energètic depèn en gran mesura dels combustibles fòssils com el petroli. La naturalesa ha necessitat milions d'anys per crear aquests recursos no renovables, a través de complexos processos que amb el coneixement i la tecnologia actuals no podem regenerar, de manera que tard o d'hora els exhaurirem. Compartim el planeta i els seus recursos amb més de 6.600 milions d'éssers humans, una població mundial que creix, que necessita més mobilitat, noves tecnologies, més productes. Les activitats humanes, la indústria i el transport són els principals focus de les emissions de diòxid de carboni, causant de l'escalfament global del planeta per l'efecte hivernacle. El transport consumeix el 65% del petroli que s'extreu, un recurs limitat cada dia més costós i més difícil de trobar. Per evitar el trencament de l'equilibri dels sistemes naturals cal, doncs, cercar altres fonts d'energia provinents de recursos renovables, que amb respecte i un consum responsable es puguin regenerar. Els biocarburants d'origen vegetal, com el biodièsel, són una alternativa als combustibles fòssils i comporten uns avantatges mediambientals importants. S'obtenen de la transformació de recursos renovables, com els olis vegetals, els greixos animals i també els olis vegetals reciclats. De la mateixa manera que progressivament contribuïm a preservar el nostre medi i els recursos que ens ofereix amb hàbits com el consum responsable de l'aigua i l'energia, la recollida selectiva i el reciclatge, també podem contribuir a reduir la dependència del petroli. Però com? La separació del paper, el vidre o el plàstic cada dia és més present a les nostres cases. Residus com els olis de cuina usats, però, no disposen d'un sistema de recollida selectiva normalitzat i de fàcil accés. Per cada litre d'oli vegetal usat que aboquem a l'aigüera, contaminem de forma irreversible 1.000 litres d'aigua. L'oli no es dissol i el cost econòmic de la seva depuració és molt elevat. L'oli vegetal usat és una matèria primera apta per la fabricació de biodièsel. Amb un senzill gest podem, doncs, convertir un residu en un recurs. El projecte Educo fomenta la recollida dels olis de cuina usats a través dels centres educatius a partir de tallers de sensibilització per als alumnes. Els olis usats són recollits a les escoles de diferents comarques catalanes per persones en risc d'exclusió social, contribuint a la creació de llocs de treball en centres especials de treball. Cada 10.000 litres d'oli recollits al mes permeten donar feina a una persona amb especials dificultats. Els olis de cuina usats que són recollits a través de les escoles es sotmeten a un procés de tractament que els farà aptes per fer-los servir com a matèria primera per a la producció de biodièsel. Aquest tractament es realitzarà en una planta pilot dissenyada i construïda durant el projecte Educo. Durant el projecte, els vehicles que s'utilitzaran per a la recollida dels olis residuals de les escoles i el seu transport fins a la planta pilot de biodièsel consumiran el biodièsel produït, amb la qual cosa es garanteix la sostenibilitat del projecte i del sistema en general. El projecte Educo, que té una durada de 2 anys i mig, ha estat aprovat pel programa Life Plus de la Comissió Europea en la convocatòria 2011 i compta amb la participació de 5 socis. La Fundació CTM, Centre Tecnològic ubicat a Manresa, com a líder del projecte i que tindrà una participació important en l'estudi de les tecnologies per al tractament dels olis de cuina usats i la producció de biodièsel. L'Associació de l'Oli al Biodièsel, AOB, responsable dels tallers i activitats pedagògiques que es duen a terme a les escoles adaptades a cada edat. El Centre Especial de Treball Nou Verd, ubicat a Vilafranca del Penedès, que coordinarà la recollida a les escoles de les comarques del Garraf, Alt Penedès i Anoia, i s'encarregarà del tractament dels olis recollits i de la neteja dels recipients utilitzats per a la recollida a la seva planta pilot.
L'empresa Inèdit Innovació, que dissenyarà seguint criteris d'ecodisseny i sostenibilitat un envàs per a la recollida domèstica dels olis usats. Green Hell, una empresa ubicada a Sant Just Desvern que dissenyarà i construirà una planta pilot de fabricació de biodièsel amb un procés tecnològicament innovador, en la qual es duran a terme les proves pilot per a la producció de biodièsel a partir dels olis recollits. El projecte Educo té un objectiu múltiple: educar la societat per un progrés sostenible, donar una oportunitat a persones discapacitades d'integrar-se a la nostra societat i valoritzar un residu altament contaminant, convertint-lo en un combustible ecològic. El projecte també suposa una contribució important a la implantació de les polítiques i legislacions europees en relació a la gestió de residus, a la producció i consum d'energies renovables i a la reducció de les emissions de CO2.